Món anem al planeta Namek. Definitivament som al planeta Namek. Qui sou vosaltres? Tenim ordres d'eliminar a tot ser viu. Mos han descobert, Bulma amagat. Què fem ara? Han destruït la nau? Gohan preparat per atacar. Ostres, 1.500 unitats de força. 1.500 unitats. No és una xifra que ens tingui que preocupar. No pot ser, és en Vegeta, què hi fa aquí? Qui sou vosaltres? Què voleu? Voleu destruir la bola de drac o morireu tots. Krillin, has notat aquest poder? Tenim problemes, no estem sols. Krillin, estan desapareixent energies, estan matant els Namek. Bulma, tu espera't aquí. Gohan, controla el teu nivell de força o serem detectats. Aquí no en tenim cap de bola de drac. Ja podeu marxar. Dodoria, ensenya-li quin peu cal ser. Deixa els meus germans, sisplau. Aquests es deuen pensar molt forts. Krillin, tenim de fer alguna cosa, els mataran a tots! Encara no em vols donar la bola de drac? Microbis! No te volem de tenir la bola de drac! Dóna'm la bola de drac ara mateix. Aquí no en tenim cap de bola de drac. Atenta a les conseqüències. Dodoria, atrapa'ls! No escapareu, microbis! Gohan! Ens atraparà! Tinc una idea! Ditxos! És el moment d'escapar, Gohan! Han escapat, maleïts.